Aquest cert és ben meu, i l'he de veure un John recargolant-se enmig de flames com un blanc d'espatllos al meu imperi. Aquest ser és de Déu que va crear-lo, i l'has de veure un jorn que ja és molt pròxim, després de renegar-te i maleir-te a les divines plantes del Messies que salvarà tots els pecadors de la terra. I on és aquest Messies que anomenes? No es farà esperar molt per ta desgràcia. No sents pels aires ressonar un càntic que arriba mig confós a tes orelles? Aquests cants, dius? Innoven que s'acosta el jorn de glòria en què et deixi vençut, rendit per sempre, l'estel de clara llum que deu buscar-te, l'estel de Nazaret que en el cel brilla. Oh, què volen dir aquests cants? Tinc que esbrinar aquest misteri! Amb l'arribada del Nadal, el grup de teatre de la Palma es manté fidel a la representació teatral més important de tot l'any, Els Pastorets, una obra que ja porta gairebé 60 anys portant-se a terme de forma ininterrompuda al nostre municipi cada 25 de desembre i fins passat Reis en diferents representacions. Ho sentim? Algú s'acosta. Se senten cants. Pastors que venen! Oh, i em sembla que els conec. Si no m'erro, no és igual aquell que ve. Oh, i em daró l'altre. Oh, sí, però com ja els conec ara! Catalina, Daniel! Sentiu? Ja ens criden! Ja són aquí! Oh, amics! Quin goig trobar-vos! Benvinguts! Ben trobats! Que el Déu de Jacob us beneeixi. Que Dius doni pastors, bona arribada. L'obra representada a la Palma és l'Estel de Natzaret, d'en Ramon Pàmies, un drama líric narrat en un pròleg i 3 actes, escrit l'any 1903, una de les 3 obres més antigues de totes les versions modernes, juntament amb la de Miquel Saurina de l'any 1887 i la de Serafí Pitarra del 1891, tot i que la mostra textual més antiga que es conserva en català data del segle XV. Ell guardi la salut i l'alegria de son representant sobre la terra. Vosaltres, nazarencs i barlamites, perteneixeu tots al perfà llinatge de l'ungit del Senyor. La història és ben coneguda per tots. En l'obra representa la nativitat del nen Jesús, la rebel·lió dels dimonis de l'infern intentant convèncer els pastors i la gent treballadora, tot ridiculitzant la figura del Messies, i la derrota final del seu exèrcit per part de la glòria de Déu. És que ho dires, la joia que dona l'hora aquest i el coparet. Més va clavar-te remordiments del cor amb ses dents agudes. Segueix-me a mi, ell, que puc dar-te riqueses i poder, plaers de I l'ojo. després, per premi, una infinita eternitat de damnació i ofront. No tens qui et dugui amor. Tens germà i pare. És tu dia d'un germà. No t'ho creguis, t'estima i et desitja a prop seu. Pare et llença. Ton pare espera que perdó demanis per dar-te l'amorós. Més humillant-te. No, realçant dels ulls dels que t'estimen. Hem totalment menyspreat. Han volgut sempre. No puc dar-te plaer. Jo pau a l'ànima. No donaré el goig de la riera eterna. Jo llàgrimes que el cor et purifiqui. Pensa amb l'or brillador que tu t'ho pots. Pensa amb la fe que els mons més alts aplana. Pensa amb els goig del món. Pensa amb ta mare que prega des dels llims perquè no et perdis. No puc més! Mon crani és un volcà! Mon cor! M'han dins del pit a punt de rompre'l! Punt de mi, Satanàs! Ja et conec ara! Oh, Jaume, tu que m'escoltes, que m'avora d'enemic aparta'm. Ves, corre, Naïm, salva't, el teu pare estès els seus braços per a rebre'l. Naïm! Oh, et mereixo! T'abomino, t'escupo i et desprecio! Vençut altre cop! És la teva estrella. Ser vençut sempre, fins al jorn de glòria en què un infant, el néixer pobre en el fons ignorat d'una sapia, el negre cau te'n sorri. Has tot a la tal! Primer el cel i la terra han d'enfonjar-se en miraculures! Guarda't, Miquel! Guarda't! Perquè no m'he rentit encara! Ves, insensat. Si bé aquesta representació es manté actual i vigent cada any, és gràcies a l'aportació de totes les persones que hi participen, ja siguin tècnics, actors, maquilladors, perruquers o encarregats de vestuari. Els preus d'entrada de l'Aliança Palmarenca són 10 euros per als adults i 8 euros per als socis de l'Aliança i per als nens. Aquest any 2 infants van debutar en els Pastorets de la Palma, el Jan Serra, qui va representar el petit Benjamí, i la Mariona, que en la funció del passat diumenge 28 de desembre va encarnar la figura de l'àngel en l'Anunciació.
Tot el desenvolupament de l'obra es porta a terme en un teatre modest i amb gent amateur, però modernitzat en el seu moment per un grup de palmerencs i palmerenques que any rere any anaven millorant les instal·lacions del teatre, tots ells personificats en la figura de l'Estevet, qui va portar la majoria de les millores i mecanismes que encara avui dia s'utilitzen en les obres representades. A excepció dels 48 dímers i les connexions més modernes dels focus, tota la resta van ser gairebé canvis efectuats per ell. Des dels saltells, les escales, el motor que puja i baixa l'actor que encarna el personatge de l'Àngel, els mecanismes que també pugen i baixen els fons dibuixats i un llarg etc. Abans d'aquests canvis, la durada de la representació dels Pastorets es podia apropar a unes 5 hores, degut precisament a que gairebé tots els canvis sobre l'escenari es feien de forma manual. Com a nota d'humor a destacar, en la representació del dia 28 de desembre, dia dels Sants Innocents, concretament en el quadre 6è del segon acte, el Bernat Fisas va gastar una petita broma al seu company d'escena, l'Adrià Devesa, tots dos fent de pastors, ganduls i buscarraons. Vinga, baixa, que no puc saltar tant amunt jo, eh? És pou, aniré bé aquí, aniré bé, eh? M'ajupo, Vinga, conto fins a 3, fins a 3 i poso, eh? Va, doncs. Home, estaries? Però m'has dit que comptaries fins a 3, no? Home, però avui és Sants Innocents, em pensava que es podien dir mentides. Tornem-hi. Vinga, va. 1, 2 i 3. I entra-la. Vinga, va. Va, que m'ajupo altre cop, Ara sí, eh? Ara sí. Vinga. 1, 2 i 3. Iepa. Què et sembla això? Ara em sembla que no peses bastant. Ho veus, home? Ja ric, però fent el trobe!